El Club Futbol Sala Monís 99 va caure per 3-4 contra el Linyola, cinquè classificat de tercera nacional. L'equip entrenat per Juanjo Amigo va dominar la primera meitat i els visitants la segona. I la principal diferència entre un equip i l'altre va tornar a ser, una vegada més, l'encert de cara a porteria. Bona tarda. El partit des de dins jo crec que ha estat molt competit. Venia a casa un equip molt complicat, de la zona alta, que tenia de les poques opcions, si no guanyava avui, d'enganxar-se a dalt. I bueno, jo crec que la primera part ha sigut nostra. Ens anem amb 2-1. I ja la segona, jo crec que ells ens han agafat bé la pressió, ens costava sortir. Tot i així hem tingut ocasions per posar-nos per davant, per agafar més distància, però bueno, al final ells han aconseguit ficar-se per davant i de 5, bueno, ens han marcat i hem marcat. I al final hem tingut, però la sort no sempre va a favor. Els molinencs van sortir a la pista dominadors. Rubén García va poder fer el primer i ell mateix es va encarregar de treure un servei d'out, aprofitat per Àlex Sánchez Zajo al segon pal. Seria el primer dels tres gols del capità Moliner. Va continuar pressionant el Monís 99 i en una sortida en fals del porter, Ajo, amb sang freda, va fer el 2-0. El Linyola va reaccionar amb una acció col·lectiva transformada per Carles Ambrós. Abans de la mitja part, el Molins 99 va disposar de més d'una ocasió per ampliar la distància a l'electrònic, però no les va aprofitar i ho va acabar pagant. Avui jo crec que ha hagut un parell de moments claus que per una banda no hem sabut finalitzar i per l'altra no hem sabut potser dormir el partit. Ens costava sortir, ens tirem la pilota de sobre. Però bueno, en línies generals jo crec que ha sigut un bon partit i són partits que agrada jugar i bueno, marxem amb una derrota però amb bones sensacions. La segona meitat va ser diferent, amb un Linyola més dominador. Tot i això, el Molins va continuar tenint oportunitats. Ara bé, els visitants van empatar amb un gol molt desafortunat de David García en pròpia porta. El Linyola va aprofitar el moment de feblesa per fer el 2-3, obra una altra vegada de Carles Ambrós. I amb el Molins 99 jugant de 5, el Linyola va fer el 2-4. Sánchez Ajo va retallar distàncies in extremis a falta de pocs minuts. I van disposar d'oportunitats per, com a mínim, empatar. Però el Molins 99 no va encertar de cara a porteria i, finalment, va acabar cedint els 3 punts. Sí, bueno, jo crec que aquest any som un equip que estem treballant molt bé, som un equip molt jove, llavors hi ha fases del partit que ens costa dominar per aquesta falta d'experiència, però el treball constant que estem fent i la intensitat i ganes que posem fa que els partits estiguin competits sempre. La pròxima jornada els molinencs, a 2 punts de la zona de descens, visiten un dels líders, el Penyes Plugues.